Amb una altra obra molt intensa, que en aquest cas es fa al Teatre Goya de Barcelona. Es diu El Zoo de Vidre. La protagonitza la Míriam Iscla i la dirigeix el Josep Maria Pou. És la primera vegada que es representa en català i la traducció la va fer l'Emili Teixidor. Sí, és una de les obres cabdals de teatre del segle XX i diuen que és l'obra més representada a la història del teatre dels Estats Units, als instituts, als col·legis, a les universitats i també als teatres dels Estats Units. Es va estrenar l'any 45 a Broadway i, de fet, s'ha representat moltes vegades. Fins fa 2 mesos s'estava representant. De fet, jo tinc, aquesta és el cartell del Zoo de Vidre, la versió catalana, però també he trobat la versió americana, és aquesta. I si les comparem, Home, sí. són pràcticament iguals. Això vol dir que si una obra funciona, millor deixar-la tal i com està, perquè si comences a buscar el joc de les 7 diferències, gairebé no en trobes ni una, eh? Ni una. Evidentment, doncs aquí l'han fet en versió catalana. El Josep Maria Pou diu que aquesta obra, d'alguna manera, és com una capsa de joies on l'eix central és una família de 4 membres. La mare és una mica qui mou tots els fils de la família, se situa en l'època de la depressió dels anys 30, per tant tot és molt delicat. És la lluita per la supervivència d'aquesta família. Anem a veure què deien els protagonistes. Aquesta versió que dirigeixes, què té de singular? Quin toc li ha donat al Pou? Com el mateix Tennessee Williams diu al principi, la memòria és molt traicionera. I la memòria, per altra part, ens dona molta llibertat. I jo he volgut col·locar la funció en un espai màgic. No sé per què, jo m'imagino que la memòria, els records, si estan aquí dintre, estan com flotant en una espècie de nebulosa, i això és el que he volgut, d'alguna manera, a dalt l'escenari reconstruir. Viu tancada en el seu món, un món fràgil de figuretes de decoració, d'animalets per fer bonic. Un petit zoològic de vidre que el més petit cop d'aire pot trencar en 1000 bocins. Hi ha gent que pot pensar que el personatge de l'Amanda té certs paral·lelismes amb el personatge que fins fa relativament poc has protagonitzat a Barcelona. Són diferents? Absolutament diferents. La mare de Barcelona era una mare que tocava molt a terra i sabia perfectament el que volia, i la mare del Zoo de Vidre és una dona que navega en un món molt difícil. És el seu propi món d'ensonyació amb el seu passat, no? I això la fa volar d'una manera estranya, infantil, lúdica, il·lusionada, però alhora amb un cert perill de no tocar de peus a terra. El Pou ha dit que tu reuneixes tots els requisits que exigia el teu personatge. A què s'està referint? És el referent d'un americà que figura que és el que en l'institut prometia molt i després no ha arribat a tot el que aconseguia. Està treballant en un magatzem de sabates, però representa una mica la mentalitat americana de qualsevol pot arribar a ser president dels Estats Units i on vulgui. Tu és la primera vegada que treballes amb el Pou. I tant. Hi ha alguna cosa que t'hagi sorprès de la seva metodologia? Em sorprèn com té de clares les coses i el ser director, el ser actor, ell també, com treballa amb l'actor per aconseguir el que ell vol. O sigui, ho té molt clar. Has dit que estàs especialment interessat que les noves generacions que venen a veure teatre la vegin. Perquè jo crec que el Zoo de Vidre és una d'aquestes funcions màgiques que crea afició al teatre, crea ganes d'anar al teatre, més enllà del plaer d'aquells que ja la coneixen, que són molts, el públic aficionat al bon teatre, de tornar a gaudir d'un text que és màgic, és pura poesia.